És un plaer ser avui aquí a Sabadell. Primera, perquè és la meva ciutat. Fer un acte a la pròpia ciutat és especialment emotiu, perquè fa molt de goig que sigui, a més, per un acte de memòria de Torà. Finalment, és un dia que és molt bonic i molt emotiu agrair al tècnic que ens ha contextualitzat tan bé el que estem fent avui, el per què tenen valor aquesta escola, per què la placa al carrer de Gràcia, al carrer de Gràcia no s'obre ni per especial. I el que ens mou és, a tots, fer actes de no oblidar, actes de recordar un episodi de la nostra història col·lectiva, doncs gris, de repressió, i a més el fet de poder-ho fer amb persones encara vives, amb testimoni viu d'aquesta memòria, és especialment interessant, gratificant i constructiu per lo pedagògic que també és. A més, és un acte que avui té, jo crec que molta emoció per moltes persones. Una per la Teresa, perquè estem a la que va ser la seva escola quan era petita, i m'ha cridat l'atenció que ja en aquell moment ja hi havia tics d'estereotips, perquè a la classe de les nenes hi havia un dibuix d'una senyora que regava, i a la classe dels nois, i a la classe dels nois un senyor que treballava al camp. Sí. Per tant, ja anàvem classificant, eh? Que sí? Sí, sí. Per tant, la nostra reivindicació doncs, té molta causa molt fonda, eh? Una causa feminista. Una altra, perquè hem pogut escoltar un altre testimoni doncs, de l'Isabel, que doncs, no és amb vosaltres. Hi ha la Catalina, que també s'ha pogut sumar en aquesta celebració, perquè avui és un dia de celebració, però també perquè tenim el besnet del que fou president de la promoció d'aquesta escola de Canut. Doncs és el Marc. El Marc és el besnet de Jaume Osso. Per tant, avui també és un dia que és emotiu per ell, sens dubte, escoltar la veu de l'àvia i reconèixer la tasca que va fer el seu besavi en doncs, una escola que el que volia era posar fonaments educatius, fer arribar l'escolarització als joves d'arreu de la ciutat. Com hem vist, no? 8.000 joves nens i nenes a Sabadell, només 5.000 escolaritzats i molt poquets en escola pública. Es va fer una aposta per l'educació, per formar, perquè la gent tingués esperit crític, que tingués oportunitats igualitàries, amb equitat. Per tant, una feina molt honorable, sí. Perquè doncs, volia, sobretot això, edificar des del coneixement. I tot el que significa tenir societats formades, societats amb esperit crític, societats que sàpiguen discernir i que sàpiguen reivindicar els que són valors que han d'inspirar tota societat democràtica. A més, poder signar aquest conveni amb l'Ajuntament a través de la directora de l'alcaldessa, que és la feina que fem doncs, des de la Direcció General de Memòria a través del Memorial Democràtic, doncs convenis arreu del país d'instaurar espais de memòria, xarxa de memòria, que és una xarxa que ens relliga amb el nou que deia abans. Una xarxa que vol posar l'èmfasi a tots aquells elements de patrimoni intangibles, de sentiment, que permeten que recordem el que no ha de tornar a passar i quins són els valors que reivindiquem com a societat d'una Catalunya que volem que sigui plena, que sigui plenament democràtica i que sigui, sobretot, construïda des de la igualtat d'oportunitats, des de l'equitat i des de, sobretot, el coneixement. Són espais de memòria, per tant, que ens expliquen com a societat i que a més ens diuen que la memòria ha de ser un acte que hem de ser capaços de transmetre de generació en generació. Per tant, agrair la lluita, la feina que hem fet en matèria de memòria, les entitats memorialistes que sovint no han estat prou acompanyades pels governs, per les institucions que han arribat més tard, seguir treballant de la mà d'aquestes entitats de memòria per anar transmetent-la a les presents generacions i a les futures, donant a conèixer, preservant i traspassant perquè això no passi a l'oblit. Perquè, quan no pot dir José Saramago, quan no deixes de recordar, quan deixes de recordar, quan oblides, passes doncs, a la indiferència. En cap moment podem permetre que la indiferència plani de la societat, perquè llavors passa que avui en dia tenim doncs, el feixisme, el neofeixisme, que torna a estar als nostres carrers, a les nostres places, amb total impunitat. Hem de tornar a reivindicar, hem de seguir reivindicant aquests actes de memòria, hem de reivindicar l'alma col·lectiva per fer front comú contra el feixisme i contra els superiorismes. Per tant, moltes gràcies.
sobre l'acte d'avui, un acte molt bonic i molt sentit, un acte molt merescut, i un acte que es permetrà seguir posant Sabadell en el mapa de les ciutats compromeses amb la memòria col·lectiva. Moltes gràcies a tots.